Des de fa ben bé 15 dies, la pacificació de la sala està pràcticament enllestida. De fet, des de principis de maig s'hi han vist pocs operaris. Amb tot, els treballs encara no estan acabats. Segons l'Ajuntament i també segons responsables de l'obra, l'alta de la companyia elèctrica ja és una realitat, però encara falten alguns detalls, com la instal·lació del mobiliari urbà, la col·locació d'algunes baranes de seguretat o la protecció dels parterres de plantes. Llavors, fins que no estigui tot això fet, l'obra no es pot donar com a finalitzada i, diguéssim, el constructor que ha fet l'obra no ens la pot com entregar. Llavors, per tema de responsabilitats i per temes contractuals no podem obrir. Si fos per nosaltres, doncs, evidentment, ja tindríem obert tot l'espai i mica en mica anirem acabant-ho, però estem en aquest impàs de que ja ens agradaria, però demanem sobretot paciència i esperem a veure que el més aviat possible puguem ja tindre finalitzada i poder obrir tot el pas. Ara mateix l'Ajuntament no s'atreveix a posar cap data d'obertura, de retirada de les tanques, tampoc els responsables de la pacificació, però uns i altres també, veïns, comerciants i clients de la zona, esperen que el temps no es dilati, sobretot perquè, malgrat imprevistos com les pluges de finals i principis d'any, subratlla el consistori, fins fa poc els 8 mesos d'obres inicialment previstos s'havien escurçat un mes i mig llarg. Entenem que durant el procés de l'obra hi ha hagut queixes, possibles mals d'estar, ho entenem, no? I el que hem demanat sobretot és molta paciència perquè creiem que al final, quan això acabi, serà un punt de millora i creiem que al final ens repercutirà a nivell positiu per tot el municipi i també pel comerç de la zona. Evidentment, quan es fan les coses sempre hi ha aquests punts de tensions i les entenem, però el que fem és sobretot mirar d'afrontar-ho i apretar perquè es pugui resoldre. La pacificació de la sala ha obligat a modificar alguns serveis viaris a la zona, com la instauració del doble sentit de circulació al carrer Lluís Companys per accedir des de la carretera de Barcelona als barris d'Altenes o equipaments com la fàbrica. L'Ajuntament ha explicat que aquesta mesura es mantindrà i que es millorarà la senyalització.